Reco és una nova figura, molt nova, ha començat des de l'inici dels col·les. Reco és referent Covid, vale? Nosaltres som diguem-ne una mica el fil conductor que té un director o una directora de l'escola que contacta amb nosaltres en el moment que té un cas positiu a l'escola. Evidentment, la primera tasca que hem tingut ha sigut presentar-nos, dir-nos què fem, i nosaltres, el director o directora, ens contacta amb un cas positiu de l'escola. El que preguntem primer és quin dia va ser l'últim que va estar a l'escola aquesta persona. El cas positiu, evidentment, ja s'ha fet una PCR i ha sortit positiva. El grup de convivència estable o grup bombolla, cada escola li diu d'una manera diferent. I a tots aquests, en el moment que dona aquest positiu, doncs els hi hem de fer una PCR. Per què? Perquè evidentment han tingut una convivència durant X hores. Llavors, el RECO què fa? Trucada del director o directora. Tinc un cas positiu. Ens passa el llistat amb tot el grup estable. Mirem totes les dades que les tinguem correctes. Fem una activació d'unitat mòbil. La unitat mòbil ens confirma, està tot ok, perfecte. Vindrem, normalment a les 24 hores de que s'ha avisat a la unitat mòbil, ens confirmen perquè vindran l'endemà a anar a l'escola a realitzar les PCRs d'aquell grup. Bueno, nosaltres som la unitat mòbil de Barcelona i parlem amb els RECOs. Els RECOs són els referents escolars i ells activen la unitat mòbil i ens truquen a nosaltres. Aleshores, nosaltres decidim quan podem anar i activem la unitat i fem tot el tema de les peticions a través de l'ICAP, que és el sistema administratiu d'aquí de l'ICS. Bàsicament, truquem al RECO, i que és el referent escolar, i el que fem és repassar tota la informació, quants nens són, què és el cas positiu, quan podem anar, quan podem estar allà, qui és la persona de contacte de l'escola, i fem tot l'anàlisi a l'escola, i a partir d'aquí ja fem el llistat de l'Excel, fem les peticions, imprimim. Nosaltres, la idea és que quan un nen comença amb clínica a l'escola, aquest va al pediatre o a l'infermera de pediatria, li fan la PCR, si aquesta PCR és positiva, ens notifica el RECO, i aquest és el que ens ho notifica a nosaltres. Nosaltres tenim tota la part assistencial, que la tenim presencialment aquí, tenim també tota una part administrativa, que és tots aquests que reben tota aquesta informació. Llavors el RECO avisa a l'escola, ens avisa a nosaltres, ens notifica quina és la classe que ha estat afectada i per tant la classe que hem d'anar a testejar, ens passen totes les dades d'aquests nens i després tot el suport administratiu recupera aquestes dades, fa totes les programacions, fa totes les peticions i ens ho deixen tot preparat perquè nosaltres el dia següent puguem sortir a fer l'escola. La dinàmica d'avui, avui en principi tenim 17 vehicles que sortiran a fer escola. Llavors aquests 17 vehicles, vale, aproximadament tenim una capacitat per fer unes 70 classes, és a dir, els 70 positius que es van detectar ahir, anirem avui a testejar tota la classe. Això suposa prop de 2.500 PCRs diàries, vale, i cada equip sempre està composat de 4 persones, sempre anem als vehicles amb un conductor, una infermer i dos auxiliars. Les primeres setmanes que vam començar estàvem amb 5 vehicles, després la següent setmana vam incrementar 7 vehicles, la següent a 10 vehicles, aquestes passades hem estat a 15, i aquesta és la primera setmana que comencem amb 17 vehicles sencers, amb la qual cosa hem passat d'unes capacitats de potser fer 200 PCRs a fer-ne quasi 3.000, que en començarem a fer la setmana vinent. 100% coordinació. Evidentment, nosaltres hem incomodat, per dir-ho d'alguna manera, demanant una informació que amb ells ja ha donat encara molta més feina, però vull dir, o sigui, la comunicació ha de ser molt fluida. Els directors i directores han rebut realment amb un sospir d'alivio la nostra tasca i la nostra imatge. O sigui, ha sigut com, ui, que bé, tinc una mà dreta que m'entendrà i que m'ajudarà a solucionar qualsevol cosa referent a aquest tema, no? I crec que és molt satisfactori quan estàs amb una feina que provoca una miqueta d'estar molt atent, d'estrès, que veus que a l'altra persona li estàs ajudant. Aquesta és la part que tenim com més, nosaltres, més satisfactòria, no? De dir, ostres, estem ajudant, a part de que globalment estàs ajudant a que tot això es vagi tallant i ja puguem
fer retallada amb el bitxo aquest.